Bon dia. Una allau ha portat la tragèdia en una zona turística dels Alps francesos prop de Chamonix i el balanç encara provisional és de 10 persones mortes. Una impressionant esllavissada de neu de 150 metres d'ample i 6 de profunditat ha deixat una zona de xalets transformada en aquest paisatge d'autèntica desolació. Han decidit la Cambra de Vitòria per una sessió de l'Assemblea Kurda a l'exili. Fins a 5 ministres han lamentat aquest matí la decisió presa amb els vots de les 3 formacions nacionals. El govern central farà tot el possible per impedir la reunió prevista per al juliol i ha advertit que posa en perill les relacions diplomàtiques amb Turquia. El govern de Turquia ja ha citat l'ambaixador espanyol i ha afirmat que la situació posa en perill. El líder socialista ha posat de manifest les moltes discrepàncies que hi ha a l'hora de concretar els camins cap al procés de pau a Euskadi. Barcelona reuneix experts en turisme de tot el món en un simposi per analitzar l'increment de demanda en el sector. Una enquesta d'ESADE mostra que cada cop hi ha més ciutadans disposats a reduir feina i sou a canvi de més temps lliure per a l'oci. Els pantans de la Conca de l'Ebre es mantenen molt per sota de la seva capacitat per l'escassa pluja de la tardor. La Junta del Canal d'Aragó i Catalunya estudia avançar la campanya de rec per poder aprofitar millor després l'aigua del degel. El Barça-Madrid de diumenge estarà condicionat pel partit amistós que jugaran aquest vespre a París les seleccions d'Holanda i Portugal. Un total de 6 jugadors blaugranes i un del Madrid jugaran avui al Parc dels Prínceps.